Què et passa, Ferracotxe? Què et passa, Ferracotxe? Això és el que volem saber ara quan passa un minut d'un quart de dues del migdia a RAC1 a la segona hora. Què passa a Forocotxes? Ostres, nois, sabeu que hi ha hagut molta polèmica pel tema del Toro de la Vega? Què dius ara? Del Tordesillas, no de l'exministra. No. Seria inquietant que tingués un toro. Que té un toro, no? El Toro de la Vega, i llavors el deixa anar cada un cop l'any perquè el matin, no? Sí, sí, sí. Horrorós, no sé si heu vist les imatges, però és lamentable. No, és que no ho vull ni veure. No vull saber res, d'aquí ara veig a la portada de la Vanguardia, hi ha un senyor amb una... Jo us explico, un senyor amb una llança. Hi ha un toro que està parant la fresca. Pobre. És que s'està mirant un arbre, el toro. Sí, sí, no sí. Està fent mal a ningú i un senyor Morellansi el mata, eh? Oi. No, és horrorós, eh? Em fan fàstic. Home, és la veritat. Doncs a Forocotxes estimen molt els animals. No sé si ho sabíeu, això. Ah, doncs em sembla molt bé. Se li ha posat el sobrenom de Foroanimales i Forogatos. Oh. Fins i tot a vegades, eh? Són sí, animalistes. Sí, són animalistes a Forocotxes. I clar, sempre hi ha polèmica quan hi ha una cosa d'aquestes. Sí que és cert que no hi ha gaires defensors del Toro de la Vega a Forocotxes. Això diu molt a favor d'ells. Molt bé. I un senyor, aprofitant la vinentesa, ha obert aquest tema avui que diu... ¿Comes cerdo? Deberías saber esto. A los cerdos los matan desangrándolos. Sí? Bueno, però sí. No els hi fan allò amb aire comprimit, pobrets sí, home, meus. Sí, home, que primer, ja està, que primer no. Els estaburneixen, no fotem. Home, després s'han de buidar. Sí. No, sí que és veritat que, aviam, si tu ets a pagès... Sí. I has vist, heu vist, suposo que heu vist tots una matança al porc. Mira, no. Ja sabeu que... No tinc aquesta desgràcia. En Xavi sí que hi va anar. Fins i tot és aquell moment de la temporada en què pot imitar-nos el so de la matança del porc. Vinga, ara... Endavant, sí, que apareixerà algun oient indignat que com pot ser que fem broma amb aquest tema. Home, és un momentet, només un momentet, és que fa certa gràcia. Vinga, Xavi, endavant. Ja està. Aquí encara estava viu. Bravo. Acabo de retrocedir 30 anys enrere, que és quan vaig veure matar el primer porc. Ai, calla. Tu hi has anat, també, no? Sí, bueno, aviam hi he anat, no, perquè el meu amic de l'ànima, de l'època, els seus avis, mataven el porc. I, home, ja que el maten, hi van els amics a veure-ho. Mira, avui, escolta, aquesta tarda mataran en Josep Maria, el porc, perquè els hi posaven noms així, eh? Noms de persona. No era allò de pitu i tal. I sí, és veritat, a pagès no hi ha els mètodes i se'l carreguen tal qual, no? Però vull dir que és per menjar, és a fi de bé. Sí, vull dir que és que no sé per què estem parlant d'això ara, perquè vull dir que... Sí. No traurem l'entrellat de la discussió ara, però... A veure, després tot el poble va fer la llonganissa, també. Oh, esclar que sí. Clar, home, sí, home, almenys que l'has matat, aprofitem-lo tot. Ai, així, has matat. Moltes gràcies, noi. Ojo, la Candela, que és família de carnissers, no pot ser part i jutge, eh? I algú fa cortezas amb la cançó del porc? No ho sé, és que no he estat mai. Hi ha un moment en què es fan cortezas de cerdo. De quina part del cos esteu la corteza? Es diu que fiques el porc sencer en una màquina sí. que el deshidrata de cop i amb un porc fas una corteza. Ah, llavors li dones un cop, es trenca tot i es converteix en cortezas. En cortezas. Ah, llavors, ah. I és un porc per bossa. Imagineu els porcs que han de imagineu els porcs que maten a frits ràbits. Home, no, és broma. És broma que ens agraden molt aquelles cortezas. Que ja, ho sabem, que en català cortezas es diu cotnes. Sí, però és una de les pitjors paraules que té la nostra llengua. Sí. Posi'm unes cotnes. No, cotnes no. I un pitalavio. Jo li deia corners. Unes corners. Posem uns corners. Pues cortezas. Doncs bé. Ara Rakitic xutarà una cotna. Una cotna. Va efectuar el saque de corteza. Doncs, quan algú ha dit això del cerdo, que va dir cerdos, ha posat un vídeo on tio matant un porc, no. I un senyor ha entrat a Forocotxes, però corprès, i ha dit... ¿Pero qué dices, loco? Las morcillas vienen del supermercado. És el que molts ens han explicat quan érem petits perquè no ploréssim pels porcs. Passades al buit. La gent que ha tingut la dissort de veure porcs morint, doncs ja ha perdut la innocència. Bé, un altre tema va pel mateix camí. Un altre senyor ha dit... Comer carne es disfrutar de la muerte de un animal. No, tampoc és això. No, val més no pensar-hi, com en tantes coses, eh? Sí. Val més no pensar-hi, d'un velló, i ja està. I quan mengeu fuet de balena, ja sapigueu que aquella balena s'ha mort per causes naturals, eh? No, gràcies, noi. És que no sé on penjar-lo jo, el fuet de balena. És que és gros. Necessites deixar-lo al pàrquing. Bé, sabeu que ara quedaré malament, davant de la balena. He menjat salami d'orca. Què dius ara?
Això t'ho devia portar el teu germà, sí, una cosa d'aquestes. No? És que, són aquestes bogeries que fan els noruecs, sí, sí, que fan embotit amb tot, com que no saben què és el fuet. Sí, a nosaltres ens vas donar fuet d'un animal, també. De ren. Exacte. Sí, jo també ho he pensat per dir-ne. Us vaig donar fuet, sí que us vaig donar una mica de fuet. De ren, no de rem, eh? No. No de Michael Stipe. No, no que no els de rem ara facin fuets. Hagin deixat la música per fer fuets. No, de rem. Doncs un senyor ha respost a la qüestió aquesta de comer carn és disfrutar de la mort d'un animal, dient, tu madre sí que me pone animal. Que havia de sortir d'alguna manera. Sí, vinga, sí. Era molt difícil. Molt, però s'ho ha fet venir. Molt bé, l'ha lligat bé. Es creixen amb la dificultat. I per és acabar... És l'expressió posar-se animal, quan es refereix a les relacions. Ui. És molt passada a voltes, eh? Sí. És ja, pon-me el collar. Com un... Mira, és soroll de lleó marí. De veritat, eh? És horrorós. Escolta, sóc jo, eh? Sí, que ja ho sé, que ja ho sé, però com que ets gros i tens caixa toràcica potent, que fas un so... Que no! No, Xavi, per favor. Que no t'estic dient. Vaig amb el Lluís Omar, clar, això. Albert i Tomàs, i Bernat de Déu. Amb els teus convidats, esclar que sí. Els convidats. Va, que acabem amb l'última qüestió que us vull destacar avui de Foro Coches, que era una pregunta que feia un senyor que deia ¿cuál es el mayor dolor que has experimentado jamás? Ostres. I és bona aquesta, és sí, bona, perquè sí, hi ha moltes respostes, eh? Moltes diuen, doncs mira, me pillé una vez la mano, tal i qual, però escolta, i fins que un tio s'ha posat filosòfic. Us dic, hi ha una primera part, després hi ha una pausa dramàtica que faré i després ho remata. Perfecte. Diu així, diu, cuando descubrí que el amor de mi vida no me correspondía. Ja, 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 y una mierda, una patada en los huevos de esas que te dan estando las pelotas colganderas. La realitat és així, però Cotxes la reflecteix cada dia amb en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. Què passa? Què passa, però Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?